Que bé que ho fem nosaltres. Bueno, la primera pujada no vaig nivell mitjà. Això nivell mitjà. Pujada.
tothom. Els blancs and greens han arribat al castell de Torcafello. N'hi ha els moros. Mira, estic per la part de darrere del Montseny.
fàcil baixar-la, Era més fàcil baixar per aquí. Hem eliminat amb un.